Escolteu el batec del meu cor. Mireu-me o tanqueu els ulls. No hauria d'haver-hi distincions entre races, religions, sexes o classes. Avui ha sortit el sol a les 7:23, un dia plujós, on la gent caminava a pas ferm per aixoplugar-se sota qualsevol estructura capaç d'evitar com les gotes d'aigua els hi mullaven els cabells, la roba eixuta, la pell descoberta com la cara, els braços, les mans, l'esquena, l'ànima. Sabeu? He tancat el paraigües per mullar-me, per sentir com les gotes d'aigua relliscaven per la meva cara, pels meus braços, per les meves mans, per la meva esquena, per la meva ànima, i com la roba cada cop em pesava més. M'agradaria veure més enllà i quedar-me enlairada observant com el món es destrueix per tornar-se a construir. Aparentem ser bones persones. Aparentem mirar les flors i que ens surti una rialla. Aparentem acceptar diferents interpretacions de la realitat, quan les melodies hi ha evidències dissonants. Aparentem viure la vida que ens agradaria viure, però no és així. Davant del mirall, veig el reflex d'una nova realitat i m'esforço per enlairar-me com un ocell per assolir-la, per sentir-la en mi mateixa. Abans, però, necessito ficar el món dins del meu cor i vèncer les meves pors. Por de trencar els lligams que m'uneixen a allò que voleu que sigui. Por de trencar una realitat que no és real dins meva. Por de no estar sola. On acaba l'univers? On em trobo ara? On he d'anar? Quan era una nena, em preguntava quan comença el temps. Estic suficientment ocupada per estar trista. Tot tan buit, però... i la por? A les fotos em veig amb un altre rostre. Escolteu el batec del meu cor. I si la por em tomba, no em mireu amb cara d'idiotes. Deixeu-me descansar a terra. Tinc una sensació de sort que desitjaria guardar-la per sempre. Em sento forta. Camino i sento cada múscul. Sento com la meva sang recorre cada un dels meus òrgans i en tancar els punys sento tot el pes d'un silenci que ja no m'espanta. No tinc por a la foscor. No tinc por a la solitud. No tinc por. Ja no tinc por, però si la por em tomba, no us apropeu per aixecar-me. Deixeu-me descansar. No us preocupeu per mi. M'aixecaré i m'enlairaré, si cal, cap a una altra dimensió. Veig el reflex d'un món dins d'un altre món. Sembla que la vida és també un espectacle. Ara us oferiré el meu. I recordeu, no em distragueu. Només jo i la por.
No tinc por.